Hola, què tal? Benvinguts una setmana més de nou aquí a Muntanya de Llibres, a l'Espai Cultural Carigó, i en Quim Vila al nostre costat. Bon dia, Quim. Bon dia. Escolta'm una cosa, l'altre programa vaig recomanar un llibre havent acabat el programa, però avui en Xevi m'ha donat un llibre que potser és prou interessant, vaja segur, no. El Batec del Bosc. El vincle secret entre els éssers humans i la natura. Què et diuen a tu això? Tinc dues opcions. Intentar dir el que penso o dir el que penso. Intentaré dir el que penso. Digues el que penses, va. Que hi ha molta... Hi ha molt, com seria en català? Apego. Hi ha molt apego, hi ha molt... Llama molt. Crida molt. Crida molt. Llamar també m'agrada. Però llamar també queda bé. Llama. Doncs llama molt aquesta història com màgica, no?, de la natura, i jo conec molta gent, del meu cercle d'amistats, que van al bosc i experimenten com un acte catàrquic de connexió d'això de les energies, que l'única energia que noto a la sang és la factura de la llum que m'arriba cada... Però hi ha gent que ho nota molt. Ara no és tan estrany, però fa un temps tu dius que te'n vas al bosc a abraçar un arbre perquè et dona no sé què, i se t'emporta en aquell poble que hi havia per aquí avall que... Yeah. Els agafaven i els tancaven. Jo suposo que, si és com hi ha patologies d'una època concreta, hi ha hobbies d'una època concreta. Vull dir, tu t'imagines estar en una trinxera a la Segona Guerra Mundial i dir, per exemple, tinc un moment per anar a aquest bosc a abraçar-me una olivera? Saps? O sigui, és com, no sé com explicar-t'ho, és com ara t'has assabentat, no? Anava a dir enterat, has vist? T'has assabentat d'això, que ara hi ha molta gent que té ecoansietat. Ecoansietat. No t'has assabentat? No. O sigui, hi ha molt jovent que té ecoansietat, que és malestar per culpa del canvi climàtic. Bueno, per culpa. Per culpa. I doncs esperen malestar i ja està. I pensava, al final sortirà una altra patologia que serà litiansietat, que serà la gent que tindrà ansietat al veure que hi ha mineria que treu liti per fer les bateries de les tablets i dels mòbils dels ecoansiosos, saps? Vull dir, hòstia, saps? És una mica, no vull ser dolent, però tot això n'hi dic una mica, sap greu, per la gent que ho passa malament, però és una mica de gatpentinisme, això. Saps gatpentinisme, en què em refereixo? Gatpentinisme. Gatpentinisme. Qui no sap què fotre, el gatpentina. El gatpentina. Vull dir que són patologies de fars, una mica. Aquí darrere diu, tenim, com alguns animals, una espècie de setè sentit per detectar el perill. És possible que el nostre olfacte superi el bon nas dels gossos? No ho sé si de tot l'ésser humà, però jo conec algun familiar que té molt bon olfacte. Inclús algun familiar meu que es queixa de que, així com Nostre Senyor li va donar tant olfacte, li va privar d'altres, com per exemple l'oïda. Això també podria ser, També. De la mateixa manera que la bellesa és una qüestió de cèl·lules posades d'una manera o d'una altra, també suposo que Nostre Senyor, a l'hora de repartir els sentits, tampoc... Home, pensa una cosa, si va fer l'home el setè dia, ja estava cremat també una mica, no? Sí, perquè són molts dies, Ja són molts dies fotent coses. I molta pressió que tenia. Però el setè dia va reposar, no? El setè dia va reposar. El setè va reposar, sí. El dissabte a la tarda ho va fer. Sí, ara ja reposem el divendres. Sí, ha canviat això. Si ara tornés a aparèixer aquell senyor, ja... I suposo que l'ornitorrinc devia ser després també encara, perquè això, sempre he pensat, l'ornitorrinc ja són les escorrialles de la creació, no? Què em queda? Em queden uns collons, uns ous... Sí. I un bec d'ànec i unes mamelles. Sí. Mira, fot l'ornitorrinc mateix, ja m'està bé, no? No sé. Jo, com et dic moltes vegades, Salvador, ai, Salvador, Sebastià... Sí, ara canviem el nom. Tota la vida dient-me Sebastià i ara em diré Salvador. Però sí, et diré que me'n passa moltes vegades, això. Imagina't. No sé per què. Et diuen Salvador. Sí. Et diuen Salvador. Però molta gent, i gent que em coneix de fa anys, com tu, que ens coneixem de fa molts anys, i surt Salvador. És que si et digués Salvador, fots cara de Salvador. Hosti, tu. Jo tinc un amic meu que es diu Jordi i li diem Ramon, perquè fot cara de Ramon. Mira, ves per on. Ramon, i més Ramon ja és un nom de magatzem, també, una mica. T'has fixat? Ramon! Jo que sí. Collons, és el Ramon! Fumant a fora. Està refumant a fora. Està fumant. Com va parir Ramon, saps? És una mica això, no? Bueno, no ho sé. Com t'he dit moltes vegades, Salvador, tinc proves científiques que no en tinc ni puta idea de res. Només marejar la perdiu i pentinar gats. Que és l'esport, diguéssim... Escolta'm, el que farem ara, si cas, és anar-nos a abraçar amb algun arbre. Vinga. A veure si notem alguna cosa. El batec del bosc, això no s'ho mirarà ningú. Fins la setmana que ve, adéu-siau.